Em veus? Sóc a la naturalesa banyada pel sol i els llums de l'espectacle. Em sents a les onades i a la melodia de la música. Em veus en terres volcàniques i a la mar resplendent? Descobreix la bellesa de les Illes Canàries i Madeira. MSC Cruceros, un viatge cap a la bellesa.